Continuem en esta tertúlia que duiem a terme avui amb aquestes convidades a la taula i amb diverses dones més que s'incorporen explicant les seues experiències, coneixen els seus perfils en motiu del dia 8 de març, Dia de la Dona. A continuació, i ja ho hem comentat abans, tenim Núria Pinyes, és la primera bombera funcionària de les Terres de l'Ebre. Amb ella parlarem de la tasca de bomberes i, bé, en un món que normalment es considera d'homes ha detectat desigualtats o pel contrari, no? És un món prou igualitari i bueno, tot això, però abans coneixent-la una miqueta més. Núria, benvinguda, gràcies per estar i parla-mos d'entrada per presentar-te una mica sobre tu. Hola, gràcies a vosaltres per convidar-me. Jo sóc d'Amposta, vaig estudiar Filologia Catalana i en acabar la carrera veia que no em volia dedicar a l'educació convencional, no sabia ben bé què és el que volia fer, sabia que m'agradava molt practicar esport a la natura, ja feia anys que escalava, m'agradava viatjar, no sé, m'agradaven les experiències una mica intenses i va ser mon pare qui, tornant d'estar uns mesos per Sud-amèrica, me va proposar que perquè no provava de ser bombera. I clar, de bones a primeres a mi em va sonar bastant estrany, jo tenia 20, crec que 24, 25 anys i després ho vaig comentar a alguns amics que havien fet campanyes forestals, que estaven en contacte amb el món dels bombers i em van dir, clar, sí, jo també penso que tu pots servir per a això. Llavors vaig començar a plantejar-m'ho seriosament, vaig començar a investigar sobre què és el que feien, què consistia la seva tasca, ja ho havia vist bastant de prop per amics i per familiars. I vaig decidir invertir en això, en començar a preparar les oposicions. Molt bé. Quins atributs ha de tindre una mica així característics? Perquè dius, me'n dono compte de que podia ser-ho, no? I que podia arribar. Quins trets consideres que ha de tindre una bombera o un bomber, en aquest cas? Jo crec que potser el principal és la capacitat de treball en equip, perquè al final ets un grup i depèn del parc on estàs, si és un parc petit, on hi ha pocs serveis, estàs moltes hores junts, compartint, i després quan surts a un servei t'has de saber entendre bé per a que tot surti fluid. Has de saber acceptar les ordres que se't donen, reaccionar de manera ràpida, trobar solucions ràpides i eficaces i també estar exposat a la incertesa. Clar, nosaltres tenim un horari, més o menys, però no sabem si acabarem la jornada a les 7 del matí com pertoca, com per exemple ha passat este matí que jo entrava de guàrdia i els companys estaven en un accident i han acabat més tard, o potser penses que serà una nit tranquil·la i no dors en tota la nit, a l'estiu en el foc forestal, el mateix, potser penses que serà un dia tranquil i t'envien a l'altra punta de Catalunya i estàs 24 hores a foc. És molt gestionar la incertesa perquè cada dia pot ser molt diferent i t'ha d'agradar això, jo crec. Si ets una persona que t'agrada tindre una rutina molt marcada, pot ser complicat. Molt bé. Has d'estar, bueno, oberta a tot, no? Comentes que una de les particularitats és saber treballar en equip. Estos equips, i tenen en compte que avui estem al 8M, ho remarquem, estan formats majoritàriament per homes. Sí, totalment. Totalment. No ens equivoquem si diem que la majoria de tots són homes. El meu grup sóc l'única dona i el meu parc som jo i una altra noia, que ja és algo una mica excepcional, perquè hi ha parcs on no hi ha cap dona i ella està un torn i hi ha un altre. Per tant, hi ha dos torns on no hi ha cap dona tampoc. Teniu tasques molt diferents en relació a la dels bombers o aquí quan hi ha un avís sortiu tots a l'igual? Som tots iguals i tenim les mateixes tasques i tot se fa igual. Bueno, clar, això és com tot, no? Si n'hi ha un bomber que se li dona millor una cosa, pues s'encarregarà ell d'allò, ja el responsable ja farà que sigui ell qui ho faci, però s'intenta que tothom tingui les mateixes aptituds. Molt bé. Això com en qualsevol altre àmbit de la vida, no? Si ets bon una cosa, te dedicaràs més en allò, però en funció, en realitat, sense massa desigualtats. I com és el companyerisme? Com treballeu? Com te sentes? O com ho sentiu tu i la teva companya? En ella no ho he parlat explícitament, però crec que se sent, els dies que he treballat en ella, crec que se sent bastant com jo, la tenen molt ben valorada els companys. Ella fa més anys que jo que ha entrat de bombera i que està a este parc. I jo em sento còmoda en els meus companys, en el meu torn, els serveis que he fet també m'he sentit còmoda, valorada i la veritat és que tot molt bé.
Això és el que ens agrada sentir, eh? En un dia com el d'avui, trencant una mica aquests tòpics, no? Que potser te poguessin dir, pues mira, com és una xica, pues ella no, o això no ho faigues o això no ho toques. Per tant, sortim d'aquests tòpics i ens agrada, eh? Veure que en aquest sentit, en el món dels bombers i en el teu cas i experiència, la cosa està una mica salvada. Perquè, bueno, en realitat ens hem trobat molts casos, i sobretot en el món científic, que la cosa no acaba de ser així, lamentablement. Més a nivell personal i explicant-nos una mica les experiències, clar, quan parlem de bombers pensem en els incendis, però ara comentaves fa un moment el tema de sortir a accidents, etc. Què és el que més colpeix de la teua faena o en el teu cas? Bueno, jo realment els serveis que he tingut no han sigut, o sigui, hi ha hagut accidents greus o situacions greus, però jo crec que quan estàs treballant, potser perquè no m'he trobat mai una situació molt, molt greu, com un accident on hi haguessin xiquets implicats. Llavors jo crec que tu estàs en mentalitat treball. I estàs en mentalitat pues, que el teu responsable et diu fes això, fes allò, i tu vas a complir la teua tasca, intentar que tot surti el millor possible. Llavors, a nivell personal, no m'ha afectat cap dels serveis que he tingut. La veritat és que en això em sento molt orgullosa perquè era una cosa que em feia patir abans d'aconseguir ser bombera. Ja. I què suposa ser la primera bombera funcionària de Terres de l'Ebre? Perquè això és una etiqueta que tindràs i tindràs sempre. Pues la veritat és que molt d'orgull, sí. Molt d'orgull perquè no em pensava que fos jo, no? En tantes dones que hi ha a Terres de l'Ebre i dones valentes. I després també satisfacció pel fet de que moltes altres dones se m'han apropat preguntant-me per la meva experiència, per el meu recorregut, i me sento molt contenta de poder-los i donar el meu punt de vista, poder-les animar i pues, ser una mica, no, una esperança de que se pot aconseguir. Molt bé. I una mica referent, no? Podem fer una mica de pedagogia també i donar a conèixer, bueno, què és el ser bombera i com se treballa i donant la teua experiència. Molt bé. Per tant, Núria, tu de menuda no dius allò de jo vull ser bombera. Això va sortir de més gran i ha sigut ara que t'hi has posat i ja portes uns quants anys, no? Clar, jo vaig començar a opositar el 2015-2016. I vaig entrar a la quarta oposició, o sigui, les tres primeres vaig suspendre, però llavors mentre vaig anar fent altres coses paral·leles, com vaig entrar de bombera voluntària, després vaig entrar a l'EPAF, que és l'equip de prevenció activa forestal, com a personal laboral, i llavors hi vaig començar a treballar, ja era treballadora de la Generalitat, no era funcionària, era personal laboral i estava aquí dalt al parc de Tremp. I després ja vaig aconseguir treure la plaça com a bombera funcionària. Molt bé. Per cert, treballes en algun faldut, ara que dius Trem, aquí? Sí, a Trem n'hi ha un. Has estat en Pere? Sí. Molt bé. És que mira, ja aprofitant l'anomenem, que és d'Ulldecona i també el coneixem i sabíem que estava per Trem treballant. Molt bé. Pues bé, no sé si vols afegir alguna coseta més. En tot cas, per nosaltres ha sigut tot un plaer i un orgull poder-te tindre en este dia, en esta taula redona, també participant i aportant pues, bueno, esta visió que en este cas mos ha agradat perquè bueno, li hem tret la part positiva, no? D'una faena més vinculada als homes històricament, però que en este cas, en el teu cas concret no ha suposat cap tipus de desigualtat, al contrari. I a més, animes, no? Les dones, si volen, poden. Total, jo crec que no depèn del gènere, depèn de la vocació de cada un i de la passió que tingui. O sigui, si tu està a feina t'atrau, sigues home o dona, fes-ho. Aquí, com a totes les faenes, el que fa falta és gent amb vocació i amb ganes. Molt bé. Doncs ens quedem en este missatge, eh? D'optimisme i de força i, bueno, i d'impuls a qualsevol persona que vulgui, que sàpiga que pot. Núria, moltíssimes gràcies. Fins a la propera i un plaer. Gràcies a vosaltres.